Hola, la meva companya es diu Dani i jo Alanya. Avui us explicarem sobre l'hàbit de l'esport. L'esport és qualsevol activitat de lleure basada en uns reglaments que volen millorar el benestar físic i mental de les persones. I com hem dit ara, hi ha alguns esports amb reglaments com el futbol, el tenis, a córrer, esquiar, escalar, anar amb bici, fer patins i natació. També hi ha uns altres exercicis que no tenen reglaments, com passejar el gos, pujar i baixar escales, netejar, passejar i regar plantes. Jo us explicaré lo de les flexibilitats i equilibri, com estan fent aquestes noies i aquestes dos. S'ha de fer cada 3 o 7 dies de la setmana. I la força i musculació, com estan fent aquests nois i aquest, que s'ha de fer cada 2 i 3